Benvinguts i benvingudes a Cuentacuentos i Recursos Infantiles. Avui us explicaré un conte que m'agrada moltíssim. Es diu De quin color és un petó i l'ha escrit Rocío Bonilla. Em dic Mònica, però tothom em diu Minimoni. M'agraden les orenetes, regar les plantes, anar en bicicleta i els contes que m'explica la mare. Hola! Però el que més m'agrada és pintar. Voldria pintar un petó. Ai, però de quin color deu ser un petó? Vermell, com la salsa dels meus espaguetis? Verd, com els cocodrils? Groc, com els girassols, potser? O marró, com el bosc a la tardor? Blanc, com la lluna? Rosa, com els meus pastissets preferits? Que bons! Oh, potser són blaus, com una capbussada. O grisos, com els elefants, els rinocerons i els hipopòtams. O negres, com les ovelles. Mare, tu saps de quin color són els petons? La mare li va fer un superpetó a la Minimoni i mireu quants colors van sortir. I els petons que fas tu, de quin color són? Espero que us hagi agradat molt aquest conte tan i tan maco. Ens veiem en el proper vídeo i no us oblideu de subscriure-us, perquè així podreu veure més i més contes cada divendres.